benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99. La tertúlia número 100, la mirada esportiva de la generació de 1999. Bon dia, Pau. Bon dia. Bon dia, Lluís. Bon dia. Bon dia, Iker. Bon dia. Avui tenim l'absència de l'Adrià Saladrigues, que no ha pogut venir en aquest programa especial. Ja ens retrobarem amb ell passat el Nadal. I avui amb uns convidats molt especials, els més importants d'Esport 99, com són el públic. Un fort aplaudiment. Molt bé, moltes gràcies. Ens agradaria començar amb una càpsula, amb un bloc de felicitacions de gent relacionada amb el periodisme i gent que ha passat per aquest programa. En el món de la comunicació és molt important no només la il·lusió i la perseverància, sinó també la imaginació. Crear un programa al YouTube amb només gent que va néixer l'any 99 ja és d'un mèrit espectacular i que a més parlin d'esport encara doble mèrit. Per tant, a l'Iker i a tota la gent que fa possible aquest programa, enhorabona pel centenari. Hola, soc Antoni Padilla i res, us volíem felicitar a tots els companys d'Esport 99 per les vostres primeres 100 tertúlies. Dic primeres perquè en venen moltes més en el futur i d'aquí poc ja us felicitarem per les 1000 tertúlies. Una abraçada. Hola, companys d'Esport 99. Us he de tornar a felicitar, malgrat els joves que sou, ja sou centenaris i avui en dia no és fàcil fer 100 coses de res. Quan vau fer 50 programes ja us vaig felicitar i us vaig animar a seguir. Crec que no feia falta perquè la il·lusió i la vocació i l'empenta ho heu demostrat que la seguiu tenint. I res, només em queda que seguir animant-vos a fer aquests programes, aquestes tertúlies. Ja sabeu que quan vulgueu estaré encantat de tornar a fer una tertúlia amb vosaltres. I res, quan feu 150, 200 o 150 programes us seguiré felicitant, aquí estaré sempre al vostre costat. Felicitar els amics d'Esport 99 per les 100 tertúlies. Vinga, ànim i a seguir molt més temps. Amics d'Esport 99, enhorabona, us heu posat a 100, Els amics de l'Esport 99 es posen a 100 i això no és fàcil, Això no ho aconsegueix qualsevol persona, qualsevol projecte. Per tant, enhorabona, ha estat un honor, un autèntic plaer participar d'alguna manera o posar el meu granet de sorra o jugar fins i tot, no? Perquè al final venir a l'Esport 99 és jugar, és d'alguna manera passar-s'ho bé i per tant això, molt content d'haver participat en algun dels programes d'Esport 99. Molts ànims, una forta abraçada i per 100 programes més. Hola, gent d'Esport 99 i moltes felicitats. Suposo que us ho deuen dir moltes vegades, que ara haureu de canviar el nom, no? I dir-li Esport 100. Enhorabona per la gent amant de l'esport, la gent a qui li agrada aquest món tan i tan apassionant. Mentre hi hagi 100 com vosaltres, això continuarà endavant. Per 100, 200, 300 o 500 més. Moltes felicitats! Hola, amics d'Esport 99 i moltes felicitats per arribar al 100. És un plaer, ja us ho vaig dir quan vaig estar amb vosaltres, que m'ho vaig passar molt bé i que he estat en moltes tertúlies teòricament professionals o remunerades molt pitjors que la vostra, que no arriben al vostre nivell. O sigui, que seguir així, quan arribeu a les 999 o a les 1999 o a les 99 milions, jo estaré aquí sempre amb vosaltres. Gràcies i felicitats. Moltíssimes felicitats a Esport 99, ja són 100 tertúlies i a veure si em podeu arribar a complir-ne moltes més. Us desitjo molta sort i a triomfar. Companys d'Esport 99, moltes felicitats per aquestes 100 tertúlies. Espero que en siguin moltes més i que seguiu amb les mateixes ganes i dedicació. I ens veiem aviat. Una abraçada. Bueno, nois, moltes felicitats per aquestes 100 tertúlies. Gràcies per haver-me deixat col·laborar amb vosaltres. I bueno, que feu moltes tertúlies més. Hola, què tal? Voldria felicitar Esport 99 per aquestes 100 tertúlies. La veritat és que estic molt orgullós d'haver format part durant un temps d'aquest projecte, que ara, per fi, ja ha arribat a les 100 tertúlies, i només voldria animar el Pau, el Lluís, l'Adrià i l'Iker a seguir treballant d'aquesta manera tal com ho fan i arribar als 125, a 150 i a totes les que es proposin. Moltes felicitats i força Esport 99. Des de l'espai d'edició d'Esport 99, felicitats per aquests 100 programes. Ha sigut una experiència molt constructiva treballar amb vosaltres al llarg d'aquest recorregut
i esperem que en vinguin moltes més. Moltes gràcies a tots els que han vingut a participar al programa i sobretot moltes gràcies als seguidors i les seguidores d'Esport 99, la mirada esportiva de la generació de 1999. Esport 99, felicitats per aquestes 100 tertúlies. Primer de tot, felicitar els meus companys, en Pau, en Lluís i a l'Adrià, també en Pol Montferrer, que va ser un dels fundadors del projecte. Felicitar també per la seva part en Xavi Lite, per l'edició i també per la presentació del programa. I després també, finalment, felicitar-vos a vosaltres per seguir-nos de la tertúlia 1 fins a la 100 i que esperem que ho seguiu fent d'aquí en endavant. Per tant, moltes felicitats a Esport 99. Primer de tot, felicitar els meus companys i donar-los les gràcies, tant a l'Adrià com al Lítar com al Lluís, i evidentment també al Pol per que li pertoca, per aquestes 100 tertúlies. També agrair evidentment la feina que fa el Xavi Lite, que fa una gran feina, i personalment dic que estic molt satisfet d'aquestes 100 tertúlies, que quan vam començar no ens vam posar una meta, però ni molt menys m'esperava arribar on estem ara. I res, dir que és un plaer, evidentment, cada divendres poder parlar d'esports amb vosaltres i que segueixi molt motivat i amb la il·lusió de seguir endavant i esperar fer-ne moltes més. Bé, moltes felicitats per les 100 tertúlies, tant a la gent que ha vingut a participar en les tertúlies, fins als tertuliers mateixos i tota la gent que les mira, i el moderador. I esperem fer moltes més tertúlies igual i amb convidats de la mateixa qualitat o fins i tot superior. Moltes felicitats, estem orgullosos d'estar en aquest projecte i espero seguir en aquest projecte. Una abraçada a tots els seguidors i res més, seguim aquí. Molt bé, moltes gràcies a tots els que han col·laborat i un cop vist això ja podem iniciar aquesta tertúlia número 100. La darrera de l'any, la quarta temporada ja, i començarem l'any nou ja, acabem l'any amb 3 xifres i començarem amb 3 xifres ja també. Molt bé, si us sembla, avui començarem parlarem de la projecció i de l'evolució del Barça al llarg d'aquest any, com el veieu. Serà una pregunta que farem extensiva també al públic present avui a l'estudi, en la secció de la càpsula esportiva. Parlarem del sorteig de la Copa del Rei i parlarem també de la penya, del bàsquet de Badalona, de l'equip més important de Badalona. Molt bé, si us sembla, comencem ja, doncs. Com veieu el Barça i com creieu, o si creieu, que podrà guanyar títols aquesta temporada? Home, evidentment, com veiem el Barça, és evident que molt millorable pel fet que la Lliga troba a 6 punts del Madrid, que és un avantatge realment molt considerable, i comptant que durant bona part d'aquesta primera volta, d'aquesta primera meitat de temporada, l'equip no ha donat bones sensacions, però sí que és veritat que mentre tens a Iniesta i a Messi al camp les coses canvien molt, i jo crec que és això el que s'hauria de millorar, intentar trobar també el bon joc a partir de partits que no puguis comptar amb les teves peces més claus. Sí, em recorda bastant a la primera temporada de Luis Enrique, que venies amb els problemes amb Luis Suárez perquè estava sancionat i venies de perdre el Bernabéu, passa allò de Noeta i a partir de Noeta, que diria que era el gener, canvia tot i crec que és bastant pitjor temporada que l'anterior, però bastant semblant a la primera i que la primera va acabar amb el triplet, així que si acaba igual... Sí, jo penso igual que tu, Lluís. Crec que de moment el Barça es pot esperar molt més d'ells. Sincerament crec que esperàvem molt perquè potser era la millor plantilla que té Luis Enrique des que ha arribat, sobretot amb molts fitxatges al mig del camp, i és amb el que hem patit més. No ha arribat André Gómez, Denis Suárez, fins i tot podríem comptar com a fitxatge Rafinha perquè l'any passat no va poder jugar pràcticament, i la veritat és que al mig del camp doncs, molt fluix i crec que és per on passa tot el joc del Barça i el que s'ha de millorar. I feia molt que no veia a un entrenador del Barça dient això de la millor plantilla, i just l'any que diu lo de la millor plantilla, sobretot destacant al mig del camp, és potser el que falla més i potser s'ha de repensar si realment era la millor. Bueno, per noms possiblement sí que en un inici de temporada podries pensar que sí, però portes Alcácer, que de moment no ha fet res, portes André Gómez, que no ha fet res, i després hi ha altres jugadors, com és el cas de l'Eix Vidal, que directament ja ni compten per l'entrenador. I aquest és un altre cas, el cas de l'Eix Vidal, s'ha de veure si finalment s'acaba portant algú aquest mercat d'hivern, o tal com diuen últimament alguns mitjans, si finalment s'acaba confiant en I que sona a ser-ne. Però jo crec que igualment no es pot culpar, per exemple, Alcácer, perquè crec que el joc del Barça no passa per un jugador que
apenas té minuts. Crec que, per exemple, Neymar sí que se li ha d'exigir Clar, molt més, que és titular, i de moment no està fent temporades com... Neymar ja porta 4 temporades al Barça, sembla que acabi d'arribar i que encara s'hagi Neymar d'esperar té d'ell. més culpa sobre la situació de l'equip que no Alcácer o Aleix Vidal, que és que no fan res perquè apenas juguen, o sigui... És Neymar que té més minuts i que té més minuts per fer-ho bé i també per fer-ho malament. Evidentment Neymar, comparat sobretot estadísticament amb altres temporades, sí que és veritat que porta sense marcar des d'octubre, que és evident que no està en un bon moment, però evidentment sempre, comparat amb altres jugadors, és un jugador que t'aporta molt, que dona molta velocitat i molt bona contra el Barça, i per molt que no estigui ni molt menys a la seva millor versió, evidentment té aquests detalls de crac que sempre t'acaben de cantar. Arda, per exemple, porta, si no recordo malament, 11 gols en la temporada. Sí que és veritat que partits de vegades el que no comptava de la Champions, després el de Copa, però clar, ningú se li ve al cap que pugui en un partit canviar el trident i ficar Arda sense cap rotació, sinó titular. I pel que fa als títols a final de temporada és molt d'hora. La Lliga es pot guanyar encara, tot i que estem a 6 punts, però jo veig que aquest any és més factible guanyar títols com la Champions o la Copa, que no necessites la regularitat de la Lliga, i que crec que el Barça, doncs, sobretot perquè té un home que es diu Messi, doncs a 2 partits és superior a qualsevol altre equip d'Europa. En tot cas, el Barça a l'inici de temporada, evidentment, l'objectiu és guanyar els 3 títols. És un gran equip que té un gran pressupost i com tots els grans equips, no guanyar cap títol, evidentment, seria un fracàs. I evidentment la Lliga no està fàcil, no és una situació fàcil, però evidentment 6 punts són realment remuntables i a la Copa i a la Champions pot passar qualsevol cosa. El que no sé si necessitarà un efecte Noeta que com va passar l'any del triplet, que el futbol i els punts eren bastant semblants i que va haver-hi un punt d'inflexió que va ser perdre Noeta al gener, que va fer que canviés i que a partir d'aquí tot anés molt millor. No sé si serà necessari. Si us haguéssiu de mullar, quins títols diríeu que guanyarà el Barça aquesta temporada? És molt d'hora, sobretot per no saber l'arbre d'eliminatòries, no saber què et trobaràs, però jo crec que sí que és veritat que crec que les eliminatòries a CAO, com la Champions o la Copa del Rei, la veig més factible que un torneig tan regular com la Lliga. Sí, jo he dit el mateix, penso això, que i a més aquest any la Champions fa especialment il·lusió perquè l'any passat era un objectiu clar i no es va aconseguir. Evidentment la Champions jo crec que per la majoria dels aficionats és el títol preferit de guanyar i pels jugadors jo crec que també. I bueno, la Copa pot passar de tot i la Lliga és això que hem dit, que és difícil perquè està de 6 punts al Madrid, però és evident que en una competició com la Lliga has de ser regular i si el Barça ho és i en canvi el Madrid punxa, doncs hi ha les opcions que hi ha. I com que des de la Champions del Bayern no la guanya algú que no és ni Barça ni Madrid, dona la sensació que si no la guanya el Barça l'acaba guanyant el Madrid. O sigui, només voteu per la Champions, com si diguéssim. És que és molt d'hora. Sí, en realitat és bastant d'hora. Ja, però estem fent una aposta. Jo sí, aposto només. Doblet Copa Champions. Pau, només Champions. Doblet Copa Champions. Copa i Champions. Copa i Champions. Molt bé, doncs parlant de la Copa, què us ha semblat el sorteig de la Copa del Rei? Que hi ha boles calentes o no hi ha boles calentes aquí? No, no hi ha boles. No hi ha tant pressupost. Bueno, crec que el rival tant del Barça com del Madrid, el del Barça, l'Atlètic de Bilbao amb tornada a Barcelona i el del Madrid, el Sevilla amb tornada a Sevilla, que potser és encara més complicat. Són rivals que no es pot queixar un de l'altre de si ha tingut sort i són rivals molt durs. La bona notícia potser és que si passa de ronda quedaran menys equips perillosos per la final. Sí, la veritat és que el partit contra el Bilbao és una final, podríem dir, anticipada de Copa del Rei, perquè són dos equips que, bé, són els dos que han guanyat més Copes dels Reis, els Reis de Copa, i que es trobin a vuitens, doncs potser pel Bilbao és una llàstima perquè li agrada molt aquesta competició. Jo crec que el Barça doble partit no tindrà problemes perquè sí que Sant Mamés és molt complicat, però en canvi aquest any l'Atlètic fora de casa està tenint molts problemes. Però les grans dificultats que tenen tant Barça com Madrid és que els dos camps, sobretot la tornada, comptant que és a Sant Mamés i a Madrid al Pizjuán, els hi suma un grau de dificultat a l'eliminatòria que segurament si la tornada fos al Camp Nou o al Bernabéu no tindria. Jo sincerament crec que el partit, tot i que tot es decideix a la tornada, té un gran partit, el partit d'anada és molt important perquè el Barça a casa està, per com és el Barça està igual potser que l'Atlètic a fora, comparant les formes dels equips, i crec que serà molt important el partit de Bilbao. I pel que fa a altres eliminatòries, destacar un Alcorcón Córdoba, que bé, són dos equips de segona i hi haurà assegurat un equip de segona als quarts de final. No sé si ells haurien preferit jugar contra un equip de primera o això, però poden avançar. I destacar que l'Espanyol no està, que fa unes setmanes creien els déus del món i el Barça els hi va fotre quadre i ells demanen el equip de segona. I el Córdoba acaba d'eliminar el Màlaga i va carregar-se indirectament a Juan de Ramos, l'entrenador del Màlaga, que va abandonar l'equip. Molt bé, canviant de tema, anem a l'esport de màxim exponent d'equip, l'esport d'equip de màxim exponent a Badalona, que comença la Penya. La Penya va competir, sembla ser, de tu a tu,
contra el Barça. Com veieu en aquells moments la penya? Això ha sigut un flash, ha sigut un miratge, d'aquesta manera competir contra el Barça, o realment creieu que és un punt d'inflexió per la penya? Jo realment crec que l'única raó per la qual la penya va disputar el partit del Barça és perquè el Barça va fer un partit horrible i tot i això va acabar guanyant. Jo diria que... Tu ets el Barça? No, soc de la penya, però s'ha de ser realista. El partit del Barça va ser horrible i tot i això van acabar guanyant. Jo diria que tornem al mateix de sí, però es competeix contra equips que no són de la teva lliga i després jugues contra equips de la teva lliga i perds a casa contra el Betis, per exemple, i crec que per molt que et donis imatge, el que s'ha de donar la imatge és contra aquests equips de rivals directes, perquè la penya va penúltima en zona de descens i ha de començar a mirar de rivals directes a aquests equips com el Betis. Aquest any només baixa un equip, per sort. Sí, per sort. I sembla que el Manresa té totes les paperetes. Sí, penso el mateix. Contra els equips grans sembla que hi ha més motivació, potser fins i tot més concentració tots els minuts, i en canvi partits que a casa, sobretot, o fora, hauríem d'haver tirat endavant, no hem aconseguit. Perdre contra el Barça no et farà baixar la categoria, però perdre contra el Fuenlabrada, per exemple, sí. I aquesta motivació... I un problema que s'està repetint també partit rere partit és les petites desconnexions, sobretot del tercer quart. L'altre dia no vas guanyant de 8 a la mitja per al Barça i de cop surten del descans i crec que va ser un parcial de 18-4 o així que va decantar a favor del Barça al final del partit. I això ha passat en molts partits aquesta temporada i evidentment és un punt en què la penya hauria de millorar molt si realment volen optar alguna cosa aquesta temporada. I crec que s'ha de corregir el tema de que surtin molt motivats contra equips contra el Barça, perquè són grans, i després que no et motivi un partit contra el Betis, perquè en realitat el que t'ha de motivar és guanyar un rival directe per escalar la posició. I té la mateixa importància, són una victòria. I bé, també destacar l'arribada del nou base, a veure si pot aportar, jo crec que més que Vasiliauskas segur que ho fa, i Sabat també té algú que li doni relleu, perquè fins ara Sabat és dels que ha anat tirant del carro, però clar, sempre pot tenir un mal dia i el fet de tenir un segon base... I destacar el debut de Dimitri, el base de... Què us sembla a vosaltres el nou fitxatge, Lluís i Pau? Home, penso que ara mateix amb la situació que està la penya qualsevol fitxatge és bo. El que sí que potser amb les situacions que s'ha fitxat no s'ha mirat del tot bé amb el poc temps que hi havia i el poc pressupost, evidentment tampoc ens podem esperar molta cosa. Jo el rebateixaria com un intent de Malet, però evidentment no arribarà al seu nivell ni molt menys. Jo diria que va ser per justificar l'anada de Vasiliauskas, que va rescindir el contracte, i suposo que van dir hem de portar una altra base, ni que sigui perquè la plantilla no sigui curta, i es va portar, no dic que no sigui un bon fitxatge, però es va portar el que estava a la dalt de la llista de prioritats. Feia molt de temps que l'entrenador de la penya no confiava en Vasiliauskas i, com he dit, amb Sabat i donant minuts, per exemple, a Vidal de base, doncs hi havia una mala gestió de la plantilla, mala planificació, i crec que ho intenten arreglar amb aquest fitxatge. Esperem que el cos esportiu i tècnic de la penya doncs hagi trobat una bona solució. No sé, esperem que sí. Evidentment, Sabat jo crec que no és un base de prou nivell com per poder disputar els minuts que disputava, i és que crec que és molt important el fet de tenir un segon base i que l'entrenador confia en ell, perquè evidentment jo crec que les expectatives amb Vasiliauskas al principi de temporada eren molt altes i evidentment ha decebut molt, però sobretot és això, que l'entrenador confia en ell, perquè ja vam veure que fins i tot el jove que va debutar l'altre dia va jugar més minuts que Vasiliauskas quan estava. I que Sabat feia paper de base anotador quan ell realment no és, i en teoria el base que ve sí que és un base anotador, diria que té 8 punts per partit a la segona lliga russa, i a veure si Sabat pot tornar a la seva faceta d'assistent i no d'anotador. Molt bé, llavors, plantejant la pregunta que us feia al respecte, esteu d'acord amb en Pau que la penya no va jugar realment d'un tu a tu, sinó que va jugar d'un tu a tu circumstancial del Barça, perquè va ser un partit de baix rendiment del Barça. Jo el que vaig veure va ser que fa ràbia que no guanyis el Barça per culpa teva. Jo diria que la penya va perdre per culpa seva, perquè el Barça va jugar molt malament, però la penya no va jugar millor. O sigui, fa ràbia perdre per... Si perds contra el Barça, de vegades pots dir, bueno, són millors, però és que va ser un partit en què la penya, si hagués ficat una mica més de ritme, hagués pogut guanyar. Jo crec que en aquell partit sí que es va jugar de tu a tu i per això vam perdre de 2 punts. El Barça pot estar bé o malament, el cas és que vam competir fins al final i encara que el Barça estigui malament, anar al Palau Blaugrana sempre és difícil. I se li va ficar una mica de por, ni que sí, perquè si el Barça perd contra la penya aquell partit, ja estaven molt avall i allò els acaba d'enfonsar contra la penya més. Molt bé, doncs si us sembla entrem ja en temps de la càpsula esportiva, com anunciàvem al començament del programa. Avui farem una pregunta al públic present, a qui vulgui participar, sobre com veuen el Barça i si creuen que pot el Barça guanyar alguns títols
importants. Entrem ja en temps de la càpsula esportiva. La càpsula esportiva d'Esport 99. Bé, jo penso que per planter el Barça pot optar a qualsevol dels títols, però estic d'acord amb els tertulians i enguany és més fàcil un torneig del CAO que no pas un de regular. Molt bé, el teu nom? Jordi. Moltes gràcies. Algú més per aquí? El teu nom, sisplau? Oriol. Oriol, què et sembla? Bé, crec que últimament el Barça, com ja s'ha comentat, no està al seu màxim nivell, però crec que sent l'equip que és i tenint la història que és, pot competir qualsevol de les tres competicions i jo confio fins i tot en que pugui competir la Lliga. Molt bé, algú més per aquí? Hola. Hola. Bon dia. Què dius tu? Com et dius? Jo, Celso. Celso. Sí, Has estat en alguna tertúlia, oi? Molt bé. Que tenim un altre cop. Jo crec que sí que pot competir les tres competicions. El Madrid no pot seguir amb aquesta sort que té. I bueno, sí, jo crec que pot guanyar els tres i si hi ha un bon quadre a la Champions podem fer alguna cosa també. Molt bé, moltes gràcies. Algú més per aquí? No? Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies a aquest públic, un aplaudiment per ells. Molt bé, hi havia algú més per aquí que volia fer una pregunta molt concreta als tertulians. El seu nom, sisplau? Joan. Endavant. Jo vull fer una pregunta perquè no sé la resposta. I és, amb la plantilla tan fantàstica que té el Barça, el paper de l'entrenador fins a quin punt és necessari? Ha de saber tàctiques, tècniques, o ha de saber psicologia, pedagogia, tota una altra sèrie de ciències pràctiques? Molt bé, doncs traslladem aquesta pregunta als nostres tertulians. Bé, jo crec que en una plantilla, sí, com diu, en una plantilla tan bona, potser un entrenador més de mig nivell, on, per exemple, en un equip més petit ho tindria més difícil, per exemple, per salvar la categoria, en el Barça estaria competint pels títols, i això ho vam veure, per exemple, amb el Tata Martino. Crec que és un entrenador que no estava preparat per entrenar el Barça i, en canvi, fins l'últim moment va optar tot, i, com diu, sí, jo crec que ha de saber de tàctica, però sobretot més temes psicològics i més quan tens tantes estrelles. Jo crec que s'ha de tenir en compte també que a part d'haver-hi un entrenador, a part d'entrenador hi ha un cos tècnic darrere que cada un té una funció i s'especifica una feina concreta a cada un segons el partit, posicionament, tàctiques, vídeos de rival i això. I evidentment sí que és veritat que el fet de tenir una plantilla com la del Barça et facilita moltes coses, però evidentment la figura de l'entrenador i del cos tècnic és vital per a un equip si vol aconseguir títols. Jo diria que la diferència entre el Barça i el Madrid aquests últims anys és que el Madrid sempre ha fitxat entrenadors, per exemple Mourinho, que venia de guanyar el triplet, Ancelotti, que ja era mundialment reconegut, i si recordem els últims entrenadors del Barça, Guardiola, que venia del Barça B, Tito, que era l'ajudant d'un entrenador de segona B, Tata Martino, que entrenava a Argentina, Luis Enrique venia del Celta, que era un equip de mitja taula. I Zidane potser sí que... Zidane potser és l'únic que últimament no tenia experiència entrenant i guanyant títols en un equip gran. No, i de moment Zidane li estan anant molt bé les coses, tot i que la majoria de la gent pensa que potser no és bon entrenador, no sé si és sort o què és, però realment ho està aconseguint pràcticament tot el que es proposa. Sí, sí. Molt bé, doncs ja ara sí que ja arribem al final del programa aquest especial, número 100, i sí que m'agradaria que fóssiu vosaltres els que despedíssiu aquest programa, és a dir, si teniu alguna cosa a dir en relació a aquests 100 programes que hem fet. Bueno, jo vaig dir el vídeo, molt content d'aquests 100 programes, evidentment hem après molt, hem millorat molt, ens ho hem passat molt bé, i doncs amb ganes de seguir endavant i arribar a més tertúlies. A veure si poden ser 100 més, tot i que serà difícil. Sí, bueno, us recordava que vam començar fa 3 anys més o menys per aquestes dates, el 2013, i que, bueno, 100 tertúlies i seguim. Sí. Si es mira la primera tertúlia fins a aquesta hem canviat molt, després també agrair a tots els que ens veuen, després també tots els periodistes que han passat per aquí, els que ens feliciten, per tant veure que a la gent li agrada el que fas, que també això motiva, i bé, que al gener ens veiem aquí un altre cop. Molt bé, i un agraïment també molt especial per en Pol Montferrer, que va estar aquí al llarg de quantes tertúlies? Jo diria que més de 50. Més de 50. La meitat de tertúlies, és un bon nombre. I fundador. I fundador. Molt bé, doncs des d'aquí agraïm a tots els que han fet possible aquestes 100 tertúlies, una vegada més, al públic que està en representació aquí a l'estudi, en representació de molts dels que ens escolten i ens veuen. I res més, tornem després de Nadal, bones festes a tothom, feliç any nou i ens trobem amb una tertúlia
Capicua, la 101, després de Nadal. Bones festes a tothom. Gràcies.